Senyor de Vox, el seu odi per la llengua pròpia i històrica d'Alacant no el poden destriar del seu discurs cap al col·lectiu LGTBI, el moviment feminista, la immigració o la negació de l'emergència climàtica. Forma tot part del mateix pack d'odi, intolerància, cap al valor de la diversitat i la pluralitat. Valors que són peces centrals de l'arquitectura constitucional espanyola. Pretenen crispar i dividir la societat, però així Alacant, i recuperen les seues paraules, senyor Mazón, nunca hemos tenido problemas con el valenciano, excepto en casos extremos. Malauradament, a Alacant, a este ayuntament, están los casos extremos. Els extremistes que volen coartar la llibertat d'aprendre llengües o de conèixer el valor diferents i plurals en l'escola per a poder entendre millor la societat complexa i diversa que som i el món global en el que vivim. Ansien tornar a una societat en blanc i negre, la del nodo, la del hablament cristiano, la ley de vagos y maleantes, la de la mujer en casa y con la pata quebrada. I nosaltres no som Digimon. Nosaltres som més del món del plurilingüisme que hasta Rosalía s'atrevís a portar al Grammy. Per això, i malgrat que tots sabem el nul recorregut d'esta declaració política, com a demòcrata, com a alacantí i com a valenciano parlant, en resulta dolorosament ofensiva esta iniciativa, perquè trenca el consens autonòmic que he construït entre totes i tots, esquerra i dreta. I no respecta la Constitució quan proclama que la riquesa de distintes modalitats lingüístiques d'Espanya és un patrimoni cultural que serà objecte d'especial respecte i protecció. Esta iniciativa que vostès presenten i que sembla que van a recolzar és un atac a l'Estatut d'Autonomia i a la Constitució. Com a demòcrata se resulta ofensiva perquè la lluita per la recuperació del valencià està íntimament lligada al restabliment de la democràcia i l'autogovern. I això és més important com perquè una organització extremista i finançada per organitzacions amb vincles terroristes, com és la seua, ho intenta tirar per terra. I resulta ofensiva com a valencià parlant perquè cada dia són vulnerats els nostres drets lingüístics. I el que cal és poder avançar en l'aplicació de la llei d'ús i ensenyament del valencià. Perquè en el món real, dir que el castellà està discriminat a Alacant, a més de mentida, és immoral per a totes les persones que ens agradaria fer la nostra vida, no només en castellà, sinó també en valencià. La mateixa mentida que quan parlen de les denúncies falses de la violència de gènere, de la criminalització dels menors d'acollida, o que conèixer la diversitat d'opcions afectives sexuals va condicionar a qui vol estimar un xiquet o una xiqueta. Però aquesta declaració és lògica d'un partit d'extrema dreta. També Fuerza Nueva, se'n recorden de Fuerza Nueva? També Fuerza Nueva estava fora del Consell Constitucional i Autonòmic. El problema, però, és si el Partit Popular i Ciudadanos, especialment el Partit Popular, renuncien a la seva tradició autonomista, a la seva trajectòria política, i volen situar-se ara en el mateix espai polític que Fuerza Nueva o el seu successor. El problema és si torna Alianza Popular. I per això el que realment ens preocupa a Compromís és si la dreta renuncia a un consell estatutari que també és, o almenys era, propietat seua per no contrariar a Vox. Exigir la derogació de la llei d'urgenciament del valencià, com pretenia Vox, ara la dreta covarde, això ho ha llevat aquesta declaració, seria esmenar la plana a dècades d'autogovern i de desenvolupament autonòmic que ha avançat amb el govern del Partit Socialista, però també del PP i des de l'any 2015 el govern del Botànic. Dècades que hem construït un consens més enllà de les lògiques discrepàncies polítiques pròpies d'una societat plural com és la nostra sobre allò que som i allò que volem ser. I demanar llevar l'adscripció d'Alacant de les zones valencianoparlants representa separar Alacant de la seva història, i això és gravíssim, de la seva comarca de l'Alacantí, de les seues partides rurals, dels barris de la ciutat on el valencià està viu, del seu passat, del seu símbol d'identitat com l'himne que orgullosament comença cantant que som fills del poble. Per això, aquesta declaració és profundament anti-alacantina. Com a demòcrates, des de Compromís rebutgem els seus atacs a la pluralitat i la diversitat. Entenem Espanya com un espai plural i aquesta declaració és antiespanyola
per a totes les persones que estimem la seva diversitat lingüística i cultural. No anem a votar a favor de separar Alacant de la seva història. Som fills del poble, senyors de Vox, senyores i senyors del trifachito anti-alacantí. Senyores de PP i Ciudadanos, donar suport a aquesta iniciativa és escopir l'escut d'Alacant, situar-se fora del consens estatutari i constitucional, renunciar a l'aportació de la dreta a la construcció d'un projecte autonòmic valencià, i renunciar a això seria una traïció i una estupidesa injustificable. Però, amigues i amics, malgrat tot, no patisquen. Això només és postureo d'extrema dreta. Visca Alacant!